són un dels elements més típics de les cavalcades de Reis. Parlem dels fanalets. Aquest divendres, desenes de nens i nenes han tingut l'oportunitat de fer-ne a la Roca del Vallès. L'objectiu, que la seva llum serveixi per guiar a ses majestats. Seré servir pel galbata dels Reis. Utilitzat el blau, el rosa, el groc, el lila, el blau fort, el color carn. El taller està organitzat des de fa ja més de 10 anys per la colla de geganters i és ja tota una tradició al municipi. I sempre fem un fanalet de Reis, cada any intentem canviar algun dibuix. Aquest any, com que fem 35 anys, i li posem el fanalet als 35 anys dels gegants. I, bueno, i després la qüestió és que els nens estiguin entretinguts. Doncs al pas dels anys vas com aprenent, vas veient com és tot i bueno, ara estàs així ajudant a la gent. Mentrestant, no gaire lluny d'on s'estava fent aquest taller, els ajudants dels Tres Reis no paraven de treballar per tenir-ho tot a punt per la nit més màgica de l'any. A la Roca del Vallès fa més de 60 anys que funciona aquest servei de paqueteria, amb prop d'un centenar de persones voluntàries. I tot va començar amb uns quants col·laboradors perquè el poble era molt petitó, però clar, a mesura que s'ha anat ampliant el poble, el que hem anat fent és doncs, posar molts més ajudants perquè puguin distribuir més que res els paquets. El que fem amb els paquets és ordenar-los, perquè quan arribin els Reis amb els seus camions, doncs l'únic que hagin de fer és agafar-los i ja donar-los als nens de tot el poble de la Roca. Tot plegat perquè la màgia hagi pogut arribar durant aquesta nit de Reis a totes les cases, amb regal addicional inclòs, la tan esperada pluja.